Per una part, penso que és important, que això no havia passat fins ara, que la Generalitat deixi de, i concretament el Departament o la Conselleria d'Acció Climàtica, que fins ara sempre havíem sentit dir que la Generalitat no tenia cap competència, que no eren competències de la Generalitat, que això havia de fer el Ministeri des del territori, jo concretament i molta més gent, sempre havíem dit que en quant a la protecció del medi ambient, a temes ambientals, per la xarxa Natura 2000, per moltes raons, sí que hi havia competències que podia exercir la Generalitat. Per tant, content que sembla que ja definitivament s'ha entès o s'ha acceptat que sí, que la Generalitat té competències i que les pot i les deu d'exercir, i s'ha plantejat aquesta estratègia Delta. Se va parlar també d'un recreixement dels camins del voltant de les llacunes. Jo no entraré, no seré jo qui digui que si aquest recreixement de camins és necessari o no. Suposo que beneficiós sí que ho serà, suposo que és important que es faci, però jo, sentint-ho molt, no ho puc qualificar com una obra de protecció del delta. Per una part perquè no ho és, perquè estem, diguéssim, treballant al voltant de les llacunes, per tant, a l'interior de la costa, quan les actuacions urgents estan per a fer a la costa. Per l'altra part, jo no sé si aquí hi ha hagut alguna intenció política o no, però, evidentment, al terme municipal de Sant Jaume d'Enveja hi ha llacunes. Tenim la llacuna de l'illa de Buda, que és la que, diria jo, més està patint la regressió, la que té, possiblement, també, o per almenys el mateix valor ambiental que les altres, el punt on hi ha més regressió, i a l'illa de Buda no s'actua. Sembla que les coses van per aquest camí, per això ja dic que no puc manifestar una altra cosa que satisfacció per aquest anunci de la consellera. Pel que ella mateix anuncia, sembla que hi ha molt bona relació amb la ministra, que s'estan coordinant coses, que s'estan arribant a acords i que s'està treballant pel delta. Per tant, jo penso que el delta el que necessita és això. Evidentment, si per part de la Generalitat ja està clar, ja s'accepta que hi ha unes competències que s'han d'assumir, s'han de fer projectes, s'han de destinar recursos, el mateix, evidentment, per la part que li toca, i pot ser en més part, no diré tampoc que no, el Ministeri ha de fer el mateix. Jo penso que el correcte d'aquest pla seria que quan més en la línia del Pla Delta pogués anar millor, ho he dit moltes vegades, fer un pla de protecció en contra o que no vagi d'acord al que vol el territori serveix de molt poca cosa. Tot això també em preocupa molt, però clar, me preocupa potser, perquè penso que tot això es pot anar treballant i es pot anar avançant. Me preocupa més això, que hi hagi que a partir de les eleccions hi hagi un canvi de govern, tornéssim altra vegada a aquesta inacció, a no tindre el Delta de l'Ebre en compte per a res, i ja sabem, desgraciadament, lo final llavors quin és, perquè el delta, clar, aquesta regressió, anar desapareixent, que ara es veu també incrementat pel tema del canvi climàtic. Fa molts anys que ho patim, fa molts anys que ens queixem, fa molts anys que reclamem que s'haurien de fer actuacions per a protegir-lo. El que passa que ara potser, a partir del temporal Glòria, se posa de manifest que al delta no li queda temps